El debat d'investidura de Francesc Camps, com a president de la Generalitat Valenciana, ha compartit protagonisme amb la concentració del moviment 15M a les portes del Parlament. Els batejats com a indignats han envoltat l'edifici de les Corts en una protesta que, tot i el gran dispositiu policial, no ha registrat cap incident. Els concentrats han explicat que han acudit a les Corts per reclamar que el govern valencià no retalli les polítiques socials. No puede ser que todos sean recortes, que esta crisis la estamos pagando todos los ciudadanos con recortes sociales en sanidad, en educación. Aquí, por ejemplo, en Valencia, con la eliminación de las ayudas a la emancipación de los jóvenes. Y, sin embargo, sigue habiendo dinero para otros actos que creo, sinceramente, que no nos representan a la gran mayoría, como la Fórmula 1, etc. Els membres del 15M han rebut el suport dels partits d'esquerres, que han defensat les protestes dels ciutadans alhora que han compartit reivindicacions. Portem molts anys reclamant el mateix que estan reclamant ells, que és més democràcia, més participació, un canvi de la llei electoral per a que siga més proporcional i des de luego fa molts anys també que estem reclamant que no n'hi hagi corruptes en les institucions i que totes aquelles persones que estiguen imputades per suposats delictes de corrupció s'aparten de la vida pública. Que tampoc n'hi hagi violència per part d'alguns policies, perquè jo crec que el cos de policia és un cos fantàstic, democràtic i que actua correctament i que alguns estan tacant aquest moviment, igual que alguns taquen el moviment exemplar dels indignats que s'està manifestant avui així absolutament cívica i pacíficament. Les primeres paraules de Francesc Camps també han sigut pels ciutadans concentrats, els que acusa d'optar per una via equivocada a l'hora d'exigir canvis. El reelegit president del Consell també ha defensat el suport majoritari aconseguit pel Partit Popular. Democracia moderna, que rechaza la agresividad, la violencia y el extremismo de los que no creen en nada. Para cambiar lo que no funciona no hay atajos, solo se consigue desde el trabajo en las instituciones democráticas. En estas Cortes no hay espacio para la confrontación violenta y la ruptura antisistema. Hay espacio para el diálogo y la confrontación de ideas y de propuestas. Entre todos debemos transformar la indignación y el desorden en compromiso y en respeto. El Partido Popular obtuvo 1.211.112 votos en las últimas elecciones autonómicas y ganó en todas las comarcas con un apoyo abrumador. Por tercera vez, mi programa electoral ha sido elegido por los valencianos como su programa de gobierno. Dels anuncis del president Camps destaca una possible reforma electoral que es basaria en l'elecció dels diputats per demarcacions més reduïdes, una proposta que l'oposició considera que afavoriria els partits majoritaris.